Sebastia ens agrada definir-ho com una empresa familiar. Som una empresa que treballem el bosc, som una empresa que el que fem és gestionar aquesta gran massa forestal que tenim al nostre territori i fem el que marcava sempre el meu besavi, donar un valor afegit a la fusta del territori. Si tu controles el bosc, tens un relat. Tens un relat que dius, estic cuidant el territori, que és el que nosaltres ens han ensenyat. I si a la vegada, controlant aquest territori, controlant aquest relat, expliques la qualitat d'aquest producte, què importa el preu? La gent el que vol saber és, jo extrec l'arbre d'aquesta zona, hi ha hagut una gestió forestal sostenible, no s'està realitzant una desforestació amb aquests boscos, sinó que són boscos públics que es fan amb rondes de 25-30 anys, el que significa és que entrem en una regió d'un bosc, es treuen els arbres marcats, però en aquella regió del bosc no es torna a entrar a talar els arbres fins al cap de 25-30 anys. D'aquesta manera el bosc es va regenerant per si sol. I aquesta tasca d'extreure aquests arbres més grans és important i donem-los un altre ús, perquè l'arbre capta el CO2 de l'atmosfera. Si aquell arbre es mor al bosc, tot el CO2 que ha captat durant tota la seva vida el torna a alliberar, per tant tenim un balanç neutre. Però si no fem una gestió forestal al bosc, promogut i pressionat també per part de les empreses privades, això és un bosc mort. Nosaltres definim la fusta amb 3 adjectius: humitat, humitat i humitat, perquè quedi clar. Nosaltres sempre ens basem principalment en extreure la fusta del bosc amb una lluna minvant. Tot seguit, el procés és ràpidament l'extracció d'aquesta escorça perquè puguem emmagatzemar aquests troncs una vegada escanejats i sabent els seus diàmetres, longituds i seccions i espècies, sense tindre aquella problemàtica que sabem que hi atacarà l'insecte abans del procés que ve a continuació, que és el serrat. O sigui, serrar tot el tronc, obtindre uns taulons que tenen un alt contingut d'humitat, però que posteriorment han d'anar a tindre un assecat tècnic. Evitar que tinguin moviments, deixar una fusta completament estable entre el 9 i el 12% d'humitat. Com obtenim aquesta energia? De tot el procés de serrar la fusta, generem un subproducte que és l'estella. Aquesta estella és el producte que després nosaltres utilitzem per cremar i generar aquesta aigua a 90 graus centígrads que a la vegada ens serveix per generar després la temperatura per tindre el control de l'assecat. Un cop aquí ja estem fent aquest circuit, anar tancant el cercle de que no hi ha un producte que no serveixi, sinó que tots són productes, no subproductes, productes que tenen una destinació exacta, aquesta circularitat. Quan ja tenim aquest producte completament assecat, paral·lelament a aquest d'aquí hi ha tot el disseny d'oficina tècnica on es calcula, es dissenya l'edifici. A partir d'aquí es va abastint i es va fabricant, es va dissenyant, es va premuntant, sempre fabricacions amb 2D, als nostres tallers, i a continuació realitzem el muntatge directament en obra. Nosaltres en realitzem els nostres transports, realitzem els nostres muntatges per tindre aquest control del bosc, la primera humitat, la segona humitat en fàbrica, aquest assecat, i la tercera humitat és a l'habitatge, aquest 40-60% d'humitat que es necessita als habitatges per tindre aquest confort que sempre busquem les persones. No hem de parlar mai de temperatura en un habitatge si tenim controlada la humitat. La natura ha treballat durant molts anys per crear un producte com és la fusta. Aquesta és la real tecnologia que tenim nosaltres, la natura.